Hola, buenas tardes, señoras y señores. Te presentamos aquí el cuadro. Acabamos este me acaban de pintar. Me faltan unas cositas aquí. Y digo, bueno, haremos a nuestros amigos que me siguen del món. Y claro, digo, bueno, se hace que no hablamos el catalán. Le un saludo a todos los catalanes del món, de aquí de Cataluña, la gente de toda Cataluña que me siguen de todo arreu. Y claro, digo, bueno, un saludo, porque fa temps que no, ni sabía que no se ve, la gente que conec yo de aquí de Cataluña, claro, y digo, bueno, hacemos un cuadro tan maco, ahora acabamos de pintar, y estem acabant, y claro, y digo, bueno, quedaremos con nuestros amigos que me siguen del món, estem acabant aquest cuadro, y claro, y de fa temps que no parlem el català, fem altres idiomes. Clar, no la fa vídeo, sí que la fa, però clar, com la fa amb l'altre idioma, i clar, la gent que em sigui del món, li diu, bueno, aquest quadro tan maco, diu, bueno, fer aquí una mica català també, maestro. Aquestes costes catalanes, molt maques, i estem acabant d'aquest costa tan catalanes, i són maques d'aquí de... Costes catalanes són boníssimes. Diu, bueno, presentarem a la gent nostra i la gent d'aquí també. Senyores i senyores, mira, participem en aquest quadre d'aquí de... Estacions d'aquí de la costa catalana. Doncs jo presentarem Catalunya al món. La gent que volveria aquí a Catalunya són bona gent, gent de bon cor, clar, no penses perquè la gent catalana tens que bé prop d'aquesta gent, tens aquesta gent. Jo, clar, de petit, criat amb aquesta gent, clar, però sí o sí el valor de la gent d'aquí de Catalunya, la gent molt, tenen advocats, gent de gran cor, la gent de... Bueno, jo, com de petit amb aquesta gent hem criat aquí a Camprodon, aquesta gent de Camprodon són gent meravellosa, gent de gran nivell, i té una història amb la gent de Camprodon, són gent boníssima. Bueno, aquí a Sant Joan també la gent boníssima, i clar, per això nosaltres en fem aquest quadre, clar, quan ha canviat de Camprodon aquí a Sant Joan de les Fonts, clar, també he trobat gent bona, que aquí tenim, clar, un poble tan maco, turístic, i a més, gràcies a una gent, una alcaldessa que ha fet ara, moltes coses que ha fet per aquest poble. Ara estan obres per tot arreu. Això és una dona catalana, això és una dona catalana, clar, és molt treballadora, la gent de, clar, bien educació i tal, per això, però dic, fem aquest quadre i parlarem això d'aquest poble, és que jo, clar, he criat aquí, amb aquesta gent, jo sé, valoració, clar, valoració d'aquesta gent, són gent bona, gent, clar, treballadora, gent de bona fe, per això i aquest poble, jo estava a Camprodon tota la vida, i la gent de Camprodon, de mi cor, són gent de gran nivell, gent boníssima. A mi m'han agafat ja com un Joan de Camprodon i la seva família, Anna, Roger, Marta, Anna Petita, que són gent de... Bueno, és com la meva família, Joan és un amic meu. És com un... Bueno, a mi m'ha tractat com un pare, de veritat. Perquè aquest senyor, sempre quan jo truco qualque cosa, mira, jo estic amb... Clar, i l'Anna també, la seva família, fa poc, la setmana passada, ha visitat el Joan, i clar, són una gran persona, Joan, i la seva família, són gent... I parlem d'aquí, de Sant Joan de les Fonts, perquè clar, és un poble tan maco, i ha canviat per una cosa, per el fred, perquè abans allà a Camprodon, és un poble molt, molt... Clar, l'altre, la setmana passada, ha anat allà, un senyor que tenia una... Podia anar al mercat, pobret, que m'ha abraçat, i clar, aquesta gent, t'hi conec del fons, i jo també, a la gent d'aquí, jo conec la gent catalana, que és molta gent que pensava, no sé què, però els catalans són gent ben educada, gent, tinc una gran cor, Ara, clar, són la gent educada per la por, això és bo,
parlar tant tampoc és... Molta gent te trobes d'aquest de tot arreu d'aquí, que parla molt, però parlant d'una manera, però els que estan parlant amb una cosa ben educada, amb respecte i tot això, a mi m'agrada. Clar, jo sento molt, molt català, i clar, com ha criat aquí, i clar, conèixer una cultura d'una gent catalana, gent boníssima, gent de... Bueno, tot Espanya són gent bona, eh? Clar, entre nosaltres i Espanya, perquè clar, sola n'hi ha un mar i prou. Però clar, això, estem al nord, és diferent, eh? El nord d'aquí a Catalunya són gent boníssima. Bueno, jo he criat aquí, aquestes zones d'aquí de Camprodon, ara estem a Sant Joan, i parlem d'una senyorita, és una alcaldessa d'aquí de Sant Joan. Clar, jo estic a punt de marxar d'aquí, però crec que quan arriba aquesta alcaldessa ha canviat totalment el poble, eh? Ara les obres per tot arreu, fet de tot, eh? Clar, això és una dona catalana, però si és treballadora, eh? Sempre hem provat un home català, sempre, govern i tal, però clar, és una dona catalana, també jo tinc bona vista amb la gent d'aquí de Catalunya, i una dona catalana és treballadora, eh? També fa coses molt, molt bé.